Què tal? Molt bona vesprada. Benvinguts a este especial Final Four del Proinveni Units pel Bàsquet Gandia, que conclou avui precisament el seu periple per la illa de les Illes Balears, per Mallorca. Avui acaba el seu somni, que es va truncar ahir mateix en aquest partit, en aquesta derrota front al Palmer, a l'equip anfitrió. Aquesta derrota, dura derrota, que fa que s'acaben ja les possibilitats de poder ascendir a la Lliga Le Plata. Nosaltres el que anem a fer així és a gaudir d'un partit de bàsquet, com cal, amb relaxacions, sense pressions, front al Marín, este equip galec que també no té opcions per a pujar a la Lliga de Le Plata. Així que, sense més dilacions, anem a presentar els nostres convidats d'aquesta vesprada. Avui, així, al meu set a Telesafor, tenim a Edu Grau, que està amb nosaltres. Edu, què tal? Bona vesprada, benvingut. Hola, bona vesprada. Preparat per a gaudir d'una vesprada de bàsquet tal qual, sense pressions i tranquil·lament, no? Sí, moltes gràcies primer que tot per la invitació i, com tu dius, per almenys acabar la temporada en un bon sabor de boca. Clar que sí. Nacho Maño, què tal? Bona vesprada. Bona vesprada, José. Benvingut. Moltes gràcies. Benvingut i gràcies per estar així en esta vesprada. Tenim que comunicar que tenim notícies, clar, i és que el Llíria, l'equip valencià, l'altre equip valencià que participava en esta competició, en estos play-offs, també ha caigut, bueno, no ha caigut, ha guanyat avui el seu partit, però per aquest triple empat pels punts no ha pogut classificar-se i no ascendirà tampoc a la Lliga Le Plata. Una tristesa notícia. Que hauria estat bé que el Llíria, com a equip valencià, haurà pujat. Tampoc ho farà i jugarà el proper any a la Lliga EVA. Nosaltres el que anem a fer és a connectar amb aquest pavelló de Lluc Major per a també parlar amb el nostre company desplaçat, precisament a les Illes Balears, Marc Oliva, que ens portarà tota la informació a peu d'estadi, de pavelló, del que passa entre aquest enfrontament entre el Proinveni Units pel Bàsquet Gandia i el Marín, el Peix Galego Marín. Ahí tenim en imatges en directe ja este pavelló municipal on ja estan escalfant els dos equips preparadíssims. Marc Oliva, què tal? Bona vesprada. Hola, José Vicenç, què tal? Com esteu? Com va tot per allí, pel plató i per la comarca de la Safor? Espero que vaig a... Superbé, nosaltres estem així, al pavelló municipal de Lluc Major, estem per a viure aquest últim partit, l'has definit molt bé, un partit en el que ja no jugueu res, ni el Peixe Galego, ni el Marín Peixe Galego, ni tampoc el Proinveni Units pel Bàsquet Gandia, ningú dels dos equips té completament res a joc, simplement l'honra, no? Podríem dir, un partit on guanya qui guanya, doncs s'emportaran aquest puntet extra de dir hem acabat amb una victòria i esperem que siga el Proinveni Units pel Bàsquet Gandia. La veritat que he estat pràcticament tot el matí amb els jugadors, hem pogut estar inclús amb ells durant l'escouting de l'equip rival, han fet una bona pinya, hem estat tots junts, i hi ha una cosa que m'agradaria fer menció d'ella, i és que en les claus del partit, després d'estudiar algunes de les jugades i alguns dels jugadors, en les claus del partit no s'ha fet menció de la forma, de com s'ha de jugar, de quin estil s'ha de tindre, no. Avui, en les claus del partit, per part d'Alejandro Mesa, el que s'ha fet menció és de heu de divertir-se, heu de gaudir de l'últim partit de la temporada, hem vingut així a eixir amb un bon sabor de boca, venim avui a demostrar el que sou fora de la canxa, amics, família, companys, i volem que ho demostreu també dins de la canxa en el partit d'avui, amb aquesta relaxació de saber que no vos jugueu res. Eixes són les claus del partit, me semblen espectaculars, perquè no queda una altra. Sols queda fer eixa lectura del partit. I ja per acabar, respecte al que deies de Llíria, José, hi ha una lectura que fer que a mi em sembla com a mínim preocupant i que el senyor Salvador Fabregat hauria de llegir, Salvador Fabregat, president de la Federació de Bàsquet de la Comunitat Valenciana, hauria de saber fer també. I és que ara mateix n'hi ha tres equips ja en Le Plata, a falta d'un quart. I tot apunta que podria ser que els quatre equips de Le Plata al final de la lligueta de la Final Four, siguen catalans. Siguen del grup C. Sant Feliuenc, Mataró, Tarragona i potser que Palmer. I la curiositat està en que els tres equips valencians, ningú dels tres equips valencians ha tingut opcions de clavar-se ni siquiera en la final del diumenge. Això parla molt mal de la nostra competició, parla molt bé de la competició catalana i això hauríem de veure per què passa i si hem de fer més competitiva la nostra competició. És una lectura
per a estudiar, per a revisar, no? I per a que els membres de la federació tinguin en compte, perquè si ha passat esta data curiosa és per alguna cosa, no? Sí, algo se'ns ha escapat. Sí, la veritat és que durant molts anys, al final, el grup, el nostre celer, clar, durant molts anys sempre n'hi ha hagut equips un poquet, m'ha de dir-ho un poquet clar, un poquet pitjors, i en els catalans no ha sigut d'aquesta manera de jugar. Ells sempre han sigut molt competitius, sempre que ha vingut així, a lo millor en fases passades, que ha vingut algun català, que a lo millor era un tercer o el que siga, tu sabies que anaven a complicar-te la vida d'una manera molt gran. I això, clar, el que estem parlant, que deurien fer-se mirant, que fos la lliga un poc més competitiva, perquè este any han pujat, i l'any passat també, alguns altres equips que eren, a 3 anys serien equips de nacional. Equips de nacional relativament forts, però ara estan competint de neva, que és molt complicat. Mm-hmm. Competir a Xina i tindre uns grans moments per a després en una Final Four pujar i poder estar millor. Jo crec que també no estaria mal, és una altra lectura que opine, no? A nivell personal, que la federació hauria de recórrer més els partits del territori valencià per a donar-se un poc compte, sí, no? De com funcionem, com es juga i, a més, l'afició que hi ha i el tipus de bàsquet que tenim ací a la comunitat valenciana, no? Sí, sí. Nosaltres, en la nostra pista, és una cosa espectacular. Voler-la sempre a plena. No estàs acostumat en Lliga EVA a veure un pampelló tan ple, mai. Ara, per exemple, nosaltres d'ací no veiem la grada un poc més gran, però el primer dia recorde que Marc, clar, està clar que era els dos equips que no era uno de casa, però que en total n'hi haurien unes 100 persones mirant. En els nostres l'any passat jo recorde que inclús no jugant el Gandia n'hi havia unes 300 persones, pot ser, tranquil·lament. Segur. Jo vaig anar a tots. Sí. Com ara el bàsquet, estava ahí. Clar. Sí, no, efectivament. I fixem-nos que allà comença a jugar el Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia. Una dada, i és que este pavelló, este municipal de Lluc Major, té una capacitat per a 500 persones, la qual cosa fa molt limitat l'afluència de públic, molt limitada, que esta fase, no?, tinga un èxit, una repercussió ja presencial. Exacte. Molt més allà per a que es faci ressò a nivell estatal, no? La qual cosa, pues, la federació també tindria que tindre-ho en compte. Sí. Arranca este partit en possessió del Proimeni Units pel Bàsquet Gandia, primer quart d'este partit, sense anotació. Avui, ahí tenim ja este fallo en defensa, se li ha escapat la pilota, el baló, i ara ho intenta el Marín, que ho aconsegueix i es posa per davant. Lo que diem, que arranca en bones sensacions, sobretot en ese missatge que dona l'entrenador Alejandro Mesa, no? De que avui és un dia per a gaudir i disfrutar. Avui passar-ho bé, al final estem jugant a bàsquet, que és el que els agrada a ells, que els agrada a nosaltres, veure, disfrutem, ja està. Sense ninguna pressió, òbviament, ja ho tenim clar, que no n'hi ha ninguna pressió. Uh-huh. I ja està, a disfrutar. Pues ahí estem, en directe, mostrant-los aquestes imatges i també saludar a tota la gent que està veient-nos des de casa, a qualsevol lloc de Gandia i de la comarca de la Safor, també a través de streaming en un fum de llocs de tot arreu del món a www.telesafor.com. Ara, possessió de valor per al Marín Peixe Galego. Bona recuperació, ara intentarem córrer. Exacte. Serà un partit, jo crec, que prou equilibrat, no? Són dos equips molt pareguts. Sí, ells tenen una rotació prou més curta, la veritat, i intentaran jugar prou més posicions en estàtic. Com acabes de veure, el primer dia era una cosa que enseguida ficaven el baló correguents, no n'hi havia bots quasi, i acabaven baix de l'aro. Uh-huh. Ara sí estem veient que la primera opció és, bueno, anem a jugar en estàtic. Anem a començar, anem a parlar. I així, nosaltres el que tenim que fer és intentar això, trencar aquesta dinàmica d'ells. Correr un poquet en la medida que puguem i ja està. I a tirar-li un poquet de ganes, de... Òbviament, saben que tenen orgull, aquests jugadors. Aleshores van a tirar-lo. Bueno, ho han demostrat. Clar que sí, una temporada espectacular. Sí, és una qüestió al final de garra, no? El que tindran que fer, no? I d'orgull propi, no? Per deixar un bon sabor de boca en este final de temporada. No ha sigut precisament esta fase una fase remarcada o marcada per els triples, no? No. No han tingut massa protagonisme i això els ha passat factura. De fet, per contra, els altres equips, els rivals, sí que han tingut aquesta efectivitat i, bueno, ho hem vist clarament al marcador.
en situacions que els ha vingut molt bé de tirar de triple i, sí. Bueno, pues anar sumant, no? Oh, també recordem la fase passada en Gandia, ens vam atascar molt sí. en el triple. I tenim bons tiradors, la veritat, però si quan tu psicològicament a lo millor no estàs, no t'entra el primer, no t'entra el segon, clar, tu fins que no claves el primer no estàs tranquil. I segueixes tirant i pot ser pitjor, no? Clar, pot ser pitjor. Hi ha que tindre un equilibri interior-exterior, clar, no deixen les coses per fora. Intenta lo millor penetrar, clava algun valor interior. Damunt nosaltres este any és que tenim un poderío interior espectacular. Mm. Sí que ho hem aprofitat moltes vegades, clar. Ahir comentàvem que tal vegada ens ha fet falta un poc l'experiència, la maduresa d'algun jugador, no? Que posara un poquet el nivell, no? Que donara un poquet, ja no de nivell a l'equip, que en té de sobra, no? Però sí que hice un poc equilibri per a moments com estos, no? Per a una fase donar-li sí. un poquet més d'un salt de qualitat, no? I per a situacions un poc dèbils o difícils de partits complicats com el d'ahir, per exemple. Bueno, jo crec que prendran bona nota. Ahí està, primera cistella, que anota el Proinveni Units pel bàsquet, Gandia. Sí, ens ha costat un poquet 3 minuts obrir, i mig per aclamar-la. Obrir la llanda. Ahir va passar això també, eh? Sí? Van estar quasi 6 minuts per aclamar una cistella. No vas permetre això no. en un partit de fase. No. Ahí està, és triple. I ens l'han tornat enseguida. Mm. Serà un partit equilibrat. Este, el que ha clavat el triple Domínguez, que el que té sobretot, el que tenia en clar, és que Justetet és un dels que més amenaça de 3. Té un gran percentatge i, mira, ara han pogut córrer. És sí. un... És això, ells correran i intentaran córrer quan ho venguen clar. Mm. Si no està clar, nosaltres hem tirat per carrer un poquet. N'hi ha un o sol en el balanç, van a parar, van a tranquil·litzar-se, van a jugar, però ara podien tranquil·lament. Sí. De totes formes, la seva referència ofensiva és el holandès, el número 16, Van Vic, que és el seu jugador més, sí. més important. A veure, no hi ha que desmereixer aquest equip que, bueno, per mèrit propi, està en esta fase final. Claro. És a dir, en la seva lliga regular, encara que no quedarà primer, ha tingut pues, el seu pes i està ahí per mèrits propis. Sí. No estem parlant de qualsevol equip. De fet, aquest equip es clava, si no recordo mal, es clava com a tercer del grup A, de Galícia i Astúries i tal. Sí. Guanyant en la final de, per a veure qui quedava tercer, al Getxo, que jugava ahir este any Carlos Gil, d'ací de Gandia. Sí. Molt bé. Una molt bona dada. Recupera Gandia ahir. I que ha fet una temporada espectacular. Espectacular. Sí. Podrien repescar la temporada que ve. Bueno, jo crec que la directiva del Proinveni es repensarà molt la pròxima temporada. Jo imagino que hi hauran tomat molt bona nota. Clar, són dos promocions, dos play-offs sí. en el que consecutius que no hem pogut fer efectiu l'ascens i ahir hi ha que veure el que passa i el que hi ha que remodelar. L'any passat no? va estar molt proper. Pot ser sí. que al final la... Com diríem, la pressió a lo millor de jugar en casa, l'últim partit sí o sí era una final, pot ser que passara factura. Diria que van tindre dues oportunitats, dos grans oportunitats. Però clar, tu el partit del diumenge a lo millor no te l'esperes, saps? I tu ja arrastes un cansanci. Clar, i tens no? que fer l'scouting, a part del cansanci mental, el cansanci de cames, clar, físic, òbviament, el tens ahí. I per als entrenadors també, jo que soc entrenador, fer un scouting de repente, sé que has perdut un partit, que estàs cabrejat, estàs com que se n'ha anat tot. Mm. Ostres, feix scouting d'un equip que has tingut que veure eixos dies prèviament i ja està. És complicat. És difícil, sí, sí. és difícil. És un equip que no tens controlat. No l'has estudiat perquè, en teoria, no anaves a enfrontar-te a ell. Esperaves no enfrontar-te a ell. Esperaves no enfrontar-te, exacte. L'any passat va ser molt cruel, la sí. forma en la que es va caure. Tal vegada el mateix estaran pensant. No hi ha forma, eh? El rebot, al final... Ai. És un poc la tònica del partit també d'ahir i de despús ahir. El poc encert
que tenen en la cistella estan tenint en estos partits. I sobretot els primers minuts. Sí, que són tan decisius, no? I, sí. I que ens van vendre el primer partit en el Covendas. Mm. Va passar això, no? Els primers minuts, el primer quart, sí. Va ser tan nefast que ens va condicionar la resta del partit, no? Al final sí, sí. Ens va passar factura. Clar, tu mires els altres tres quarts i crec que potser en total potser van perdre de, no ho sé segur, però 6-7, sí, més o menys. Més o menys. Que està bé. Sí. Però clar, el primer quart va ser tan roïn. Sí, va ser molt, molt roïn. No sé si per els nervis, per la pressió, per començar, no sé. Oh, també hi ha que donar-li al rival el seu mèrit, equip, no? Clar, clar. El seu mèrit. És això, l'altra cosa que anava a comentar, que damunt este any has tingut la mala sort, que t'han tocat un primer de Madrid, el Covendas, i un primer de Catalunya, que és el Palmer, que són dos equipassos espectaculars fets directament per a pujar a la plata. Mm. Però és clar, és molt complicat jugar contra dos equips grandíssims. Exacte. Encara que tot el món diria el partit de Llíria, el Van Pede, tenien que haver-lo guanyat perquè ens haver tocat equips més accessibles. Sí, una fase més accessible. Tal vegada sí, no? Però tal vegada no. És a dir, ja. A vegades hem anat a Huelva i ens haver... I tens que jugar-la, la Final Four, clar, és això. No es podem estancar en els errors, no? No. I en el passat tampoc. Ahí, una volta estàs ja ahí... Estàs ahí, exactament. Ara dos bones cistelles consecutives. Crec que ha sigut Alejandro Vera i Unai Zamora. Que tallen diferències al marcador. Ara mateix 6-7. Continua per davant el Marín Peix de Galego. Lo comentava vosaltres abans, que tal vegada s'ha notat la falta, no, de tirs des de la distància de tres punts. Tal vegada igual s'ha trobat a faltar, no, ese Alejandro Requena, no, en el partit de Llíria, no, s'ha trobat també a faltar un poquet a Joan Hernández, no, que no està en el seu millor moment, tal vegada. Però a part del triple, tant en guany com l'any passat, jo crec que algo que ens ha penalitzat ha sigut els tirs lliures. Pense sí. que ens ha faltat anotar els tirs lliures en moments decisius de partit que ens haguem pogut enganxar, no? Tal vegada sí. En resum, és la poca efectivitat d'encertar en anotar, no? Que durant la lliga regular sí que hem tingut i ho han sí. demostrat. Però, clar, ahir també qüestionàvem un poc la nostra lliga regular, no? En teoria, el nostre grup, la conferència EB, sí. és la més forta, més que la... A priori, sí. Clar. Podries tindre 4-5 partits bons, per lo menos, i després, clar, 4-5 partits la primera volta, 4-5 mm-hmm. partits la segona volta. Però jo crec que per a ser més competitius, el que estem parlant de la catalana, necessites més partits competitius per arribar-te. Sí. Més partits competitius per a anar formant-te de cara a esta fase final, perquè tens que jugar ante equips amb més nivell, no? Per a poder perfilar un poc el joc i ser en un poc més de nivell. O exigir-te un poc més de nivell, no? Sí, jo no crec que siga per exigència dels jugadors, perquè, clar, jo entreno en el club i cada dos per tres jo em quedo a veure-los un rato d'entrenament i és una exigència molt gran la que es donen. En exercicis inclús soles de tir o de penetrar cap a dins i a lo millor doblar al cantó contrari i arribar en ajudes. En un dilluns, un dimarts, que encara no estàs per al partit, li claven molta intensitat. Jo ho veig i a mi m'agrada com entrenen. Mm-hmm. Després veus el 5 contra 5 i també està molt xulo. Però és clar, jo no crec que siga per falta d'intensitat, sinó a lo millor en els moments dels partits la competència que tens a lo millor davant. Mm. Però bueno, al final és una opinió. No, és així. Bueno, al final està clar, és una opinió, però al final és la realitat, no? Si ho mires bé sobre el paper, és el que és. Sí, el que queda molt l'atenció és que en la lliga regular, tant nosaltres com Llíria, els equips que hem arrasat en les nostres lligues, no perdem partits o perdem un partit en tota la temporada. I queda l'atenció que quan aplegues a la fase final, no és que perdis, perquè es pot perdre, perquè jugues contra altres dels millors equips d'Espanya, però és la contundència en la que has perdut. Entonces, algo està fallant ahí, tal vegada el que digueu, no? A nivell de competició en el sentit de la Comunitat Valenciana. Sí, per això se posa tant en dubte el nivell, no, de la Lliga EVA.
a nivell Comunitat Valenciana, s'ha dit. Però bueno, també és cert que és una de les lligues, se suposa que és una de les lligues més competitives junt a Múrcia, és on més hi ha tradició de bàsquet. Aleshores, bueno, en teoria jugues en una bona lliga. A priori sí. A priori sí. I de fet, estàvem també comentant ahir que hi ha equips que t'ho van posar difícil en la lliga regular. Sí, sí. Estem parlant de Gastri, Infante, ho van passar mal. Van guanyar, però ho van passar mal. Jo vaig viatjar a Arxera i la veritat és que ahir ens van pegar una pallissa increïble. En joc, en tècnica... I, bueno, al final dones compte que són bons equips, no? Els que, contra els que t'enfrontes. Bueno, sí, sí. La veritat és que sí. Tampoc és una... Al final també hi ha que tindre en compte, que jo ho comento moltes vegades, que la Lliga EVA és un pou. És un pou del que costa molt d'eixir. I, de fet, n'hi ha molts equips i només pugen 6. També n'hi ha que tindre en compte. Ja és complicat classificar-se per aquest playoff. Ja és complicat, perquè ser el millor o el segon millor no és gens fàcil. Són molts equips en la Lliga. En el teu grup ja són molts. Sí, ja són molts i equips que tenen un pressupost molt elevat. Sí. Ahí tenim el Benidorm, tenim el Begastri, l'Arxena, el Molina de Segura... És a dir, són equips amb pressupostos molt alts, molt elevats, i que volen estar ahí. Després tens equips també com el UCAM Múrcia, que... Per exemple. Que, òbviament, tenen diners i són jugadors de qualitat, encara que siguin joves, però una qualitat molt gran. Sí, una cantera molt experimentada, clar. Tirs lliures, ara mateix... Domina el Proinveni 10 a 8, que poden ser 11. Ah, bueno, si estàs lliures. Estem veient, ara sí, sobre este partit, sí que estem veient ja dos equips molt equilibrats, no? Pareix ja sí un partit de lliga regular del Proinveni normal, el que estem acostumats a veure al pavelló municipal. No nota tanta la diferència. Tenia que ser més agressiu en el 1 contra 1 en defensiu i estar més atents en el costat dèbil. Unai ha arribat un poc massa tard i veia que anava, però per a mi crec que ha arribat un poc massa tard. A veure, nosaltres... I ses cistelles ahir no entraven. Ja, és que és això, és eficiència. Ahir no entraven. Però estaven entrant els balons dins, sí. Almenys. Bueno, sí. Al final és que entren o no, però si estan clavant les dèies, estàs jugant on vols. Ahir se va jugar molt millor, Això és cert. Però el poc cert en cistella, en les cistelles, pues, ens va passar factura. De fet, vam un moment que vam somiar, no?, en una possible remuntada. Sí. Vam estar a 13. Vam estar arribat, no, i a 10, es van posar a 10 en moments del partit, en el tercer quart, la qual cosa denotava que podia passar la matxada d'ir contra Llíria, no? Bueno, està xulo. Però ràpidament l'efectivitat de l'altre equip, la superioritat... En qualitat individual, més que d'equip, va fer que no se poguera aconseguir. Però la realitat és la que és i nosaltres anem avui a gaudir d'aquest partit. De l'últim partit de la temporada. De l'últim partit de la temporada, que acaba avui dia 13 de maig de 2023. I a partir de dilluns, imagina que ja Mònica Nogueroles i tota la seva directiva començaran ja a planificar la propera temporada. Jo no sé el que va passar, perquè se comenta, se rumoreja, no?, que hi ha places lliures en la Lliga Le Plata, i l'any passat també vam estar darrere. No sé el que va passar este any, però... Seria bonico. Estaria molt bé. Seria bonico. Sí, és una possibilitat que es baralla, no? Almenys des del rumor, no? Jo crec que Gandia s'ho mereix. La ciutat, l'afició... Se mereix un equip en Lliga Le Plata. És més bonic veure el bàsquet. Jo crec que és la categoria que correspon a Gandia. Jo recordo en l'últim any que vam estar en Plata, si no recordo mal, era el 2016? 17-17, potser? Sí, potser. Jo m'acabava de treure el CES, és el curs d'entrenador superior, i clar, jo venia d'estar dues setmanes de bàsquet, i entonces veus bàsquet d'una altra manera. I vas veure aquesta temporada, vas disfrutar com un xiquet xicotiu, de veure bàsquet bo, decent. Em va agradar moltíssim. I fixeu-se jo, mira aquí. Ahir el triple. Quin triple. Sí. Que acaba de anotar. Qui ha sigut? Crec que Soler. Sobre la botxina. Sí, estem.
Pues aquesta temporada, l'última en Le Plata, jo recorde que inclús vaig anar a Borels al Albacete, que teníem al Albacete Bàsquet de rival. El Albacete està molt xulo. I un Albacete Bàsquet que si no m'equivoque, està en Le Port ara. En Le Port, sí. Està jugant Guillem Ferrando, de la cantera del València. Sí. Allí. Sí, sí. Bé, doncs, com a resum així, del primer quart, podem veure que ha sigut un 16-12, un marcador prou baixet, la veritat. Però no per, a lo millor, tant desacert, sinó perquè tampoc arribàvem a tirar tant, ni en un dels dos equips, la veritat. Hem estat bé, hem estat clavant els balons interiors que estàvem comentant, on tocava, ara han tingut acert en alguns moments i està bé. Falta més encert en el tir exterior, sí. Llevant este que acaba de clavar ahir Beguen, crec que és Soler, sí, era Soler, el que clavava ese triple a una cama. A lo Marcelinho, Huertas. Alguna referència així. Però bé, no, és el que estem parlant. Ara, en este partit no n'hi ha pressió de ningú tipus. I ja està. A intentar passar-se-ho bé. Sí, és en definitiva la missió d'aquest equip que, bueno, pues avui ja sí que disfrutarà, gaudirà de les minivacances en Mallorca. I demà tornar a la realitat, tornar a Gandia i començar a treballar un nou projecte esportiu. Ara mateix comença ja este segon quart, les 5 de la vesprada, 21 minuts. Recorden que també ens poden veure a través de telesafor.com, a qualsevol lloc, des d'on siga. Ahí estem, connectats per a mostrar-los el millor bàsquet en directe, com ho hem fet durant tota la temporada en tots els partits de casa que el Proimeni ha jugat. Els que ens hem mostrat en directe amb els col·laboradors i amb tot l'equip de Telesafor. Pilota per a Proimeni. Soler és el màxim anotador del Proimeni. I ara Hobby no encerta de triple. Pues, per exemple, Hobby per a mi és un grandíssim tirador. Jo el veig en els entrenaments i és que és raro que falli alguna inclús. I després en els partits, potser té més pressió perquè sap que té que clavar-les i no entren tant. És clar, ell se clava més en el partit, hi ha molts jugadors que es claven en partits a través de la defensa i és un grandíssim defensor. Però és el que diu César, en tots els partits que li diu, té que començar a fer més coses, a atrevir-se perquè és molt bon jugador. Té que soltar-se. Clar, és molt bon jugador. Sí que és molt bon jugador, sí, molt tècnic, molt... Mira-lo com està d'actiu en defensa, mirant tots els costats, és espectacular. A la tancant un tio que li trau un cap... Però acaba d'encertar triple el Marín Peixe Galego. Ja que dir que la figura en esta fase d'ascens ha sigut, en especial, la de Terrades. Sí. Un gran jugador que ha fet una gran fase. Ha fet molt, molt bé els dos primers partits. Sí que és cert que s'ha notat molt la seva presència. De fet, clar, és el percentatge de punts de mitja de 18,5. És el millor en esta fase. En esta fase. Sí, sí. Estava mirant este matí i m'ha sorprès per a bé. Sí, no. La veritat és que ha fet una molt bona fase. I, bueno, la veritat és que ens ha faltat, tal vegada, aquesta efectivitat d'altres jugadors que, bueno, no s'ha vist o no esperava una altra cosa, no sé. Un Requena o un Jan Hernández més inspirats. Més inspirats. O el que dieu abans, no? Algo més de veterania, com a millor aporta més Alejandro Vera, no? Sí. Que tinguem més d'un Alejandro Vera. Ja estem demanant massa. Mira, va jugar ara per primera vegada avui, almenys, no sé si ahir va ser, en els dos 5 punts que tenim, en Borja i en Alejandro Vera. Van a jugar juntets. Sí, ahir no. Ahir no, no? No. I jo crec que el dijous que vaig estar jo, crec que tampoc va anar. Tampoc, no. Avui n'hi ha menys pressió, però jo crec que també estan les forces més equiparades, no? No es veu una diferència tan abismal entre els dos equips. És el que estàvem comentant. Veiem un equip a l'altura del Proimeni. Un equip que podria estar perfectament en la part alta de la classificació en Lliga EVA. De fet, ha estat ahir, però sí. en la nostra conferència. I ara sí, pilota per a Gandia. A mi... I
Molt bé. I estratègica, jugada perfecta, ben coordinada. 2-1. 18, fase... 7 de 7 i 2 per a Gandia. Gran assistència de Rodilla. Sí, en esta fase i en els últims partits de temporada, Marc m'està encantant. Està donant-li una frescura a l'equip que era necessària. No té por molt per bé. A fer res. Va començar la temporada un poc insegur, tal vegada, veritat. Sí, pot ser, perquè clar, arribes a un equip a priori gran, sí. Tens grans jugadors al costat i tu l'any passat eres júnior. Sí. Però està demostrant una capacitat d'aprenentatge, de saber sí. estar, que a mi m'encanta. S'ha involucrat sí, moltíssim, sí, sí. Ha après moltíssim, els entrenaments clar. Li han vingut molt bé, bueno, en definitiva, en una gran projecció. Sí, jo crec que sí. És molt jove, però té una projecció... Molt bé. Mira, sí, ara sí, una altra vegada recuperada. Estava molt atent. Sí. Molt bé, molt bé, molt bé. Ara, bueno, s'ha precipitat un poquet en el bot, però vull dir-te, com estava en defensa, estava molt bé. Sí. Ara és falta de hobby. Falta de hobby. Jo crec que ha votat prou recte. Bueno, té bon mestre Marc Rodilla. Hombre, son pare, sí. Que ha estat en l'elit del bàsquet nacional i, per supost, ho ha mamat, no? Des de menudet. Imagina que... Almenys vole bàsquet, i mira que sí. no, l'altura no és massa... No? No té massa altura, i que son pare sí. Però, bueno, li ha eixit la vena del bàsquet. El playmaker. Sí. I ahí estan els tirs lliures, la primera la falla i sentim de fons els membres aficionats del Gandia Bàsquet que estan ahí recolzant el seu equip, que han anat molts, ja que dir-ho. Serà una cinquantena? Sí, una cinquantena. Un poquet més, tal vegada. Que estan allí animats i, a més, ens ho dia ahir el nostre company Marc Oliva, i és que membres de la directiva del Palmer, del equip anfitrió, es va donar-li enhorabona perquè som la millor afició del... I ara Rodilla ho intenta de 3, no pot. La millor afició de tota la fase. Ja és dir, eh? Que no s'ha expressat massa gent. Siguem poquets, però peleons. Sí, però peleons, sí, sí. La penya Bigotet és que allà on va es fa denotar, es fa sentir. Hi ha uns quants, no? Sí, hi ha uns quants. Se ho estan passant meravellosament. De fet, estem en el grup i bueno, estem veient com s'ho estan disfrutant i gaudint. I això és l'espírit, no? Que contagien un poc. No és una afició que hagi vist perdre l'equip i s'ha vingut avall. No, tot el contrari. Ahí estan i estaran el primer dia, en el primer partit de la Lliga, la propera temporada, a muerte en l'equip. I és el que deia ahir en declaracions a Marc Oliva, Alejandro Mesa, l'entrenador, que la comunió que hi ha entre l'afició i l'equip és tan forta que és impossible... que passi res negatiu a aquest equip, no? Jo crec que en EVA n'hi haurà poques aficions com la nostra. Sí, exacte. Van tindre molta gran afició de Llíria el dia del partit, va vindre moltíssima gent de Llíria, sí. Van fer molt de soroll, sí que és cert. Jo, la veritat és que no ha acudit a ningú partit de Llíria, però imagina que per tradició és una ciutat que té molta tradició de bàsquet de molts sí, anys. Sí, molt. Me recordo jo quan era menut, ja venia a Llíria a jugar i era un equipàs. La veritat, no ho sé, però en Gandia, el millor de mitja que podrem tindre, els espectadors, 700. Uns 700, 700, 800, sí, més o menys, entre 700 i 800, Raül, per ahí està. Sempre es fica el numeret, sí. Bé, perquè ell es compta 1-1, sí. Sempre. Hi ha vegades que inclús hem arribat al miler d'assistents, sí. Clar. I per a un equip com este, en Lliga EVA, està molt bé. I és un pavelló, clar, que no és excessivament gran. Aleshores, en 800, 700 persones, n'hi ha molta gent. És una caldera. Una caldera. És una caldera. Però, per exemple, a lo millor en Llíria és un pavelló. Molt gran. Això és enorme. És enorme. A lo millor, fica que a lo millor van els 800 nostres, vull dir, que plen no fan 800, tant de soroll, clar, i no pareix que siga tant. Això perquè és enorme, això. Això podrà passar el dia que tinguem el nou pavelló Gandia Arena, tinguem que jugar allí. Bon dia que reclutar, ja. Sí, ja que reclutar la gent. Salvar les diferències és com quan en futbol en un estadi està la pista d'atletisme. Sí, que... la distància... hi ha una barrera psicològica. Ahí de triple, de tres, acaba d'encertar el Castro. Marín Peixe Galego. Han corregut. I ara sí, ha anat a Gandia, passa per davant. Per davant. Sempre que puguem, estan ahí, sempre que puguem a córrer, i això és el que estem dient. En Marc, estem aconseguint-ho, estem corrent molt bé.
temps. Jo crec que avui estan gaudint d'aquest partit. Estan sí. Jugant com volen, estan... Uf. Van a precipitació de Borja. En aquest moment no veus clar el pas. Para un moment, no passa res, digues que vinga i juguem. Sí. Si no pots treure-la de contraatac, tranquils. Sí, ara ha sigut precipitació de dos equips. De tota la lliga, és a dir, el control del baló han estat sempre... El que passa és que, bueno, imagina que... No sé si és per la fase o no sé. No ho sé. Perquè avui precisament no hi ha ninguna pressió, no, ja. No tenen res. Torna Liam i Joan Hernández. Uh-huh. Lo que comentàveu abans del pavelló, em crida l'atenció que no sé en què es basarà la FED per elegir les sedes. Si ho hem comentat durant estos dies. Però nosaltres també vam demanar la sede. Està clar que era difícil que es la donaren perquè no es l'havien donat l'any passat. Però un amic meu... Huelva també ha repetit este any, és a dir, sí, ja porta dos anys consecutius. Un amic meu em va dir, com han agarrat això? I diu, és supercutre, sí. Supercutre. I ja no és que el pavelló tinga mancances, si és que falta també altres coses, com logístics, sí. Com un altre pavelló d'entrenament, sí, sí, moltes coses que ara mateix les cistelles, per exemple, pensades. Mòbils... Clar, mòbils... És a dir, són moltes coses que no s'entén perquè ha acceptat la federació esta seu. La qual cosa denota que bueno, pues ha pagat un poc més i pues, al final don dinero manda, no? I bueno, pues, s'han quedat un poc en això. S'ha subhasta trencada, en principi. Sí, aleshores, en principi sí. Clar, tu no saps el que va ficar l'altre equip. Fiques, ja està. Exacte. Bueno, s'ha elegit Lluc Major per a jugar esta fase d'ascens. Haver acompanyat molt, molt més el pavelló municipal. Recordem molt bé ara... Haguera sigut una olla a pressió de nou el pavelló municipal, però... Això que ha fet Requena és el que ha fet molt bé esta temporada. Tirat cap a dins, quan els tirs exteriors potser no li entraven, ha tirat cap a dins com una bèstia i li ha eixit molt bé. Té una qualitat rebotejadora quasi innata, podríem dir, Requena, este any, i que m'agrada molt, així. Jo li ho he dit a ell en persona. Sí. Sí, que està este any espectacular. Seguix així, és una evolució que pot tindre molt gran, eh? Sí. Sí, a córrer, molta projecció. Mira, a córrer tot el camp, ell, molt ben fet, ha tret la falta. Seran dos tirs, si no... Beckman, no? De moment, per davant, el marcador... No, fos. Anem a intentar ampliar la diferència, però bueno, estan disfrutant, està sent un partit entretingut. Sí. I sabíem de la igualtat d'aquest equip. Sabíem que anava a ser... L'altra cosa haver canviat si s'haveren jugat algo, tant un equip com l'altre. Tal vegada sí que haver canviat un poc l'escena del partit, no? No... O tal vegada, si en contra d'este ser l'últim partit de la fase, haver sigut el primer. Clar, si et fiques que hi tens 0... una pressió important. Clar. Clar, clar, parlant d'en Marc, l'altre dia li dia jo, me dia, quasi que és millor enfrontar-se el primer al més dur, a l'equip més dur. Jo crec que començar un partit, una fase, en una derrota, psicològicament ja te va arrastrant, te va condenant, és una opinió personal, no? Però no és fàcil. Jo preferisc... no enfrontar-me primer al més dur. El més dur, exacte. Jo també li opinava així. Ell m'hi deia que era millor perquè te llevaves de damunt. Lo que no sabíem és que després venia un altre coco. Que, pensa, vale, si tens bé les coses, de lujo, ja està, guai. Però si no, és que és el que estàs dient, ja es comences una derrota. I ja, potser el cap ja no va igual. No, ja no perquè penses... tens la pressió de que exacte. El segon partit el tens que guanyar sí o ja sí. Ja no penses de la mateixa manera. Les coses que tu tenies clares, potser dius, hòstia, pues, potser tinc que canviar això. Preferís que començar poquet a poquet, anar carburant, sí. Òbviament en una fase final són equips bons. Sí. Però és que clar, començar... si perds el primer partit, saps que si el segon el perds estàs fora. Exacte. Bueno, acaba d'anotar triple el... Castro, si no Castro, he vist mal. El Marín. Sí. Igualtat al marcador, també a la pista, igualtat en tot. En 25, quasi, 25, no? Sí. Com estan les estadístiques, però més o menys... Ara mirem en un moment. Ho vegem tot un poquet molt igualat. El jugador que comentava Nacho al principi de la retransmissió, Domínguez, és el més destacat en quant a anotació del Marín. Uh-huh. És de 5 punts.
Javier Domínguez. El número 8. El número 8. Sí. I després de nosaltres veiem que ara és Alejandro Vera, el que té 7 punts. És el màxim anotador nostre. Al costat ja estava ja Soler, que estava dient Edu abans, que té 5 punts. Sí, Domínguez en té 8, ara mateixa. Però clar, és un marcador tan igualat, tan baixet també, que no, ningú no pot passar a altres, molt destacadament. Seria curiós que n'hi hagués la pròrroga, no? En un partit que no es juga res, que no més que la honra. Bueno, al final, més bàsquet, les regles, la normativa de 6. Molt bona. Molt bona jugada. Això és triangular ràpid. Sí, ho van tirar de menys, aquest tipus de jugades, sí. En els dos últims partits, ahir i el dijous. Van tirar de menys aquestes jugades. Clar, per aquí se passe de Borja, entre, que té que entrar bé, perquè té que passar bé. Té que haver un altre, en este cas ha sigut Terrades, que vulga tallar i vulga rebre el valor. Si això no passava, era molt complicat. Fixem-nos que, a pesar de no entrar els triples, la velocitat ha augmentat, tens a... en aquestes transicions no te les paren. Vull dir, veiem un partit molt diferent als dos anteriors. Veiem un Gandia molt enxufat, dominant més el valor. Més confiança. És que se nota. És que això passa molt. Si tu t'has clavat en defensa, al final corres tranquil·lament, perquè tix soles, sí, corren. Sí. Però tens que clavar-te darrere. Quan tu has portat dos balons seguits, este ve precedit d'una pèrdua de l'altre equip, tu corres en seguida, claves el valor al costat contrari i arribes molt fàcil, que és el que ens passava en contra en el primer partit. Efectivament. Si ja podien córrer molt fàcil. Nosaltres tampoc estàvem mentalment clavats, aleshores era molt complicat estar. Avui estem sí, molt bé, està agradant-me prou. Al final, la classificació diu el que és a dir, el primer i el segon són els que estan, són els que van a jugar avui, esta vesprada, a les 7 de la vesprada, una final. Serà molt bonica. Que serà molt bonica. I a més amb el pavelló ple, perquè es juga l'equip local. I després, per la qualitat dels dos equips, no? Sí. Estan ahí dalt i són primers i segons perquè la qualitat pues, es nota. Jo està... Este matí, no, ahir pel matí vaig estar parlant en Pau, Pau Fuster, i ell em va comentar que creia que per a ell els dos que estan en el nostre grup són els dos que pujaran. Uno perquè quedarà primer, òbviament, i l'altre perquè guanyarà el partit de segons. Sabem a qui s'enfrontarà? Ho tenim per ahir? Mirem en un moment. El diumenge a la 1:30 de la vesprada serà demà a la 1:30, és la final dels segons dels dos grups, els dos millors de cada grup. En este cas, avui sabrem qui serà el grup del Proinveni. És Logroño. I Logroño és l'altre finalista que s'enfrontarà a o el bé el Palmer o Alcobendas. Exacte. I hi ha dues curiositats en quant als equips de Logroño. Ara mateix hi ha un equip de Logroño que està intentant pujar a l'Eport. I este pot pujar a la plata. En el cas de que este puja i l'altre no consigui pujar, n'hi haurien dos equips de Logroño en plata. És curiós. Són dos clubs diferents? Són dos clubs diferents. Crec que va haver alguna història de que es van separar perquè no n'hi havia massa bona sintonia. No? I bueno, i són clubs bastant jovens. I ja estan jugant una fase d'ascens per pujar a plata. És complicat entendre que una ciutat tan menuda com Logroño tinga dos equips, no, més que res perquè dividissis a una ciutat, a una afició. Bueno, millor pots estar en els dos equips també a veure bàsquet. Sí, no, al final sí. Al final també estic parlant de Eva i Le Plata, Le Port, m'has dit? Sí, n'hi ha un que està en Le Plata intentant pujar a Le Port. Exacte. I este està en Eva intentant pujar a Le Plata. Clar. Són dues categories diferents. Però poden coincidir l'any que ve els dos en plata. Estaria xulo, no? Exacte. Sí, estaria molt bé per a la gent que viu a Logroño que no siga aficionada, és a dir... T'ahorres un desplaçament. Sí, no, clar. I rivalitat, hi haurà una rivalitat, suposa que... Sí, clar. Però ja t'he dit que una ciutat com València tal vegada sí podies fer dos equips diferenciats, però Logroño, que no és massa gran, és com complicat no tindre dos grans aficions en dos clubs diferenciats. Bueno, veiem que ens hem anat de 7 punts. Crec que és la màxima diferència. Sí, ara mateix sí. També estem veient que tenen poc encert l'equip rival.
I parlant de curiositats d'equips de la mateixa ciutat, demà també s'enfrenten els dos equips de Huelva. De Huelva, molt bé, també, en l'altre grup. Per ascendir a plata. En la ciutat de Huelva, precisament, que és on es disputa fases, la segona. Ahí està, esa jugada és increïble. I ara que estàvem dient això de Huelva, vale, anem a comentar que en un dels dos equips de Huelva estan dos exjugadors de Gandia Bàsquet. Uh-huh. Uno és que va jugar en EVA, a 5 Gandia, que és Chemari Morales. Està fent una temporada espectacular en quant a anotació, rebots, molt, molt bé. És un dels referents de l'equip. I l'altre és un veterà, encara més veterà que Chemari, que és Víctor Pérez. No sé si vos sonarà de l'Eport, sí. A 5 Gandia. Un tirador de 3 espectacular i, clar, dona una serietat, una manera de treballar que molt, és molt important. Molt és la veterania que estàvem parlant abans. I estan els dos ex-Gandia allí. O sea, que jo crec que vaig animar. Bueno, esperem que aquest tipus de jugadors no se'n vagin del nostre equip i que continuen. Ahí està el rebot que al final no ha aconseguit. Sí, és antiesportiva. Sí, antiesportiva. Però a mi m'ha sorprès molt, no sé si s'ha donat compte, Joan li ha furtat el valor sí. Con Crega i el número 4 de Benito s'ha quedat completament quiet. Ni s'ha manejat en voler-hi arribar. Això com a entrenador, a mi em molesta una barbaritat. Que el furt en el valor tu tens que ser el primer en arribar. El voler remendar l'error, per dir-ho així, ràpid. No el quedes quiet. Mm-hmm. Si no, has fet ja dos errors. Que te furten o perdre aquest valor i no intentar arribar. Efectivament. Tan sols queda un minut i mig menys d'un minut per a que acabi este segon quart. Farem un xicote de descans i plegarà ja la última part d'este partit, el tercer i quart. Ahí està, lo que tu dies, Nacho, s'ha perdut el valor. Està caminant, tranquil·lament. Sí. Tens que ser més ràpid, veritat. Sí, perquè això es demostra apatia i que el... No sé el que estarà passant per el seu cap, però que el dona igual, el partit. I el teu equip en aquest moment, a Xina. Això no demostra que estàs clavat dins del partit. Bueno, de moment, 34-25. Que alegria ens dona veure aquest resultat després d'aquests dos últims partits. La veritat és que bo seria que Gandia guanyara aquest partit i anar-se en aquest bon sabor de boca. Almenys han complit. No és el mateix anar tenint tres derrotes a casa que almenys haver guanyat un partit. Sí, una alegria. Sí, moralment, per als jugadors també. No anar-se'n de 8. Exacte. Comentàvem ahir, no sé si ho vau sentir, però... tenim constància de que la federació va ampliar els equips de la Lliga Le Plata, la qual cosa denota que, no vol dir res, però que avui guanyant en una àmplia avantatge tal vegada podries entrar en aquesta horquilla, no?, d'equips seleccionats per a tindre plaça. No sé, és una manera de veure-ho, però ahí està, ahí queda, no? És pues lo que se comentava. A tirar-li. A tirar-li. Jo, bueno, ahí ho deixe. Sí. Guanyem de 10, si guanyem de 20. Ja està, ja està, no? Està clar. Ah. Ara la pèrdua de valor. Sempre has d'alt. I ni aixina, no ho han aconseguit. Què és el que ha passat ara mateix? No, Borja ha corregut a intentar parar, ha botat bé en els braços i l'han fallat. Ara, una falta en atac de Alejandro Requena. Si no veig mal. Minut i 4 segons, espera que acabe este segon quart. Més enllà de la categoria en la que juguen l'any que ve, ja siga si aconseguim d'alguna forma estar en plata, crec que, com heu dit, el dilluns començarà ja la planificació de cara a la pròxima temporada, però la primera peça que crec que n'hi hauria que ficar seria la primera pedra, no? La banqueta, no? L'entrenador. Sí. Si Alejandro Mesa continua o per lo contrari. Mira, jo a nivell personal pense que és un gran entrenador. Crec que se le debería renovar ja mateix. Jo també. Perquè és un gran entrenador, és un tio supercabal, que ha fet un equip increïble, que ha tret i ha exprimit lo millor de tots els jugadors, de cada un d'ells, i que, bueno, és una peça clau dintre del projecte, pense que... de futur del Proimbere. L'altre dia estava parlant amb el meu ajudant, amb el José, l'entrener que teníem, i els dos pensàvem, i jo crec certament que deuríem renovar-lo. És una persona de club, ell va veure els partits de la cantera. L'altre dia estava jugant a l'infantil masculí i ell estava allí, mirant-lo. Jo vaig anar el dissabte i ell va anar crec que els tres partits. O sigui que és un tio que... Està implicat, exacte. Està implicat.
I a mi m'agrada molt com entrena, també. Sí. Jo és que el és un boxe, tios, no? El seu templant, no? En la pista i quan el veu, sí, però després, bueno, anem a sopar o el que siga, ja és una altra cosa. La seva versant més personal, ja és una altra cosa diferent. Però sí que és cert que nosaltres coneixem la vessant professional d'Alejandro Mesa i és un tio seriós, un tio... Sí. Marc sempre li pica. Sí, però no n'hi ha forma, no té sang, a nivell... Ara, fem al final de temporada un soparet i ja està. Ja el coneixerem més profundament. Però sí que és cert que és un tio, bueno, un tio 10 en la banqueta. Ho ha demostrat en aquests dos últims anys. I seria... I, òbviament, també remontem. Renovem a Manu. Sí, no, per supost. Una cosa va lligada a l'altra, no? És un gran amic meu. Manu Herrera ha fet un gran treball. Sí, sí. Al front de l'equip d'entrenadors del Proinveni, i ser segon entrenador, segon ajudant, que ha sigut també una peça fonamental en el projecte. Apa, seria el més lògic, no? El més normal, no? Donar-li continuïtat al projecte, no? Que més enllà de que s'ascendisca o no, portem dues temporades molt bones, jugant en fase d'ascens... Sí, crec que seria el més lògic renovar a este entrenador. Gran entrenador. També falta saber si ell vol continuar i si té ofertes d'altres llocs. Exacte. Ofertes no li faltaran de segur, és a dir. Acaba este segon quart, 35-27 de 8 per damunt, més 8 del Proinveni. Un més 4 de la primera, el primer quart ha sigut 4, ara 4 més. Molt bé, anem en molt bon camí. Augurem, en teoria, a priori, una victòria del Proinveni. I així, en aquestes imatges, nosaltres el que anem a fer és a descansar una miqueta, a veure un poc d'aigua en esta vesprada assolellada. Sí, a la comarca de la Safor, no tant allí a Lluc Major, només hi ha el nom, ja que ens ha dit el nostre company Michael Oliva que avui ha sigut un dia plujós. Lo cert és que així estem gaudint de bona temperatura i una bona vesprada. Ho deixem així. Ara estem en un sol molt bonic. Ah, sí? Teniu ahí bon solet? Ha eixit el sol ja, no et preocupes, ja ha eixit el sol. Bueno, molt bé, no? Jo m'alegre... Jo m'alegre per vosaltres. Bàsquet, ho tenim tot. Sí. Segur, perquè se quedarà una nit meravellosa, Marc. Meravellosa. En sol. Moltíssimes gràcies. Després tornem amb més bàsquet, amb este segon, a tercer quart, i reprendrem el partit que, de moment, guanya 35-27 de 8 el Proinveni Units pel Bàsquet Gandia. Gràcies, i en uns minuts estem de nou així a Telesafor. No se'n vagin. De nou estem ací al pavelló municipal de Lluc Major. Bueno, allí està Marc Oliva, nosaltres ací a Telesafor, contant-nos el que està passant ara mateix. Comença este tercer quart que domina el Proinveni. Ara mateix anota de nou. Ens posem ja a 10 punts del Marín. Peixe Galego, companys, Nacho, Edu, benvinguts de nou. Comença este segon partit. Segon partit, no? Segona part. Tercer quart, segona part. Bueno, de moment, per el que estem veient, pareix que la cosa empita bé, no? Estem dominant, de moment estem dominant, esperem que seguís queixina. I a veure, han clavat la primera canasta ja a baix de l'anella, no ha sigut exterior, i dominem, home, hem dominat tot el partit. Està bé, i han tornat a tindre l'avantatge de 10, una altra vegada. Sí, han recuperat sensacions, no?, de la temporada regular. Sí, ara ja estem veient el Gandia d'este any, no?, el Gandia que domina, que controla, que fa les jugades estratègiques. I també els jugadors que faltaven per veure, no?, que estan apareixent, millor dit. Saludem també al nostre company Marc Oliva, que està per ahí, que està sentint-nos, ho sé.
Marc, espero que estigues bé, que gaudisques. Després el veurem amb aquesta entrevista final amb l'entrenador Alejandro Mesa, que ens farà una valoració ja no d'este partit, sinó d'esta fase. Estic la, estic la mar de bé. Estàs ahí, no? Està la mar de bé. Estàs de luxe. Rodejat de bons companys, m'han dit per ahí un pardalet, no? De bons companys i companyes dels mitjans de comunicació. Sí, bueno, estan aquí, jo crec que te transmetem en directe també a través del canal públic de Illes Balears i de TV3. Però la part positiva avui és que, bueno, tinc a la penya, el Bigotet i a tots els aficionats ja molt propet de la zona on està la premsa. Sabeu que sempre és una alegria, sempre estan animant. I ens ho passem molt bé, la veritat. Sí, ara ens estem escoltant-nos des d'ací com animen a l'equip i pareix que estiguem en el pavelló. Sí, hem vist una lluita ara, un poquet, no sé, ve que Vera que està queixant-se perquè suposa que li hauran agafat el baló, la mà, tocat la mà i tot, no, per això no ha pogut pujar-la com toca. Uh-huh. Però bueno, lluita, possessió per a ells i a defendre. A defendre, una bona defensa que estan aparegant també avui, estan fent una sí, molt bona defensa i és que s'ha caracteritzat durant tota la temporada la rocosa defensa del Proinveni, indestructible. Que en estos sí, dos últims partits s'ha diluït un poc, però que avui està tornant-se a veure a este pavelló. De Lluc Major recupera. Si podem córrer en seguida, perfecte. Sí. Velocitat. Vale, i ara jugar. Estava mirant a veure qui era Màxim Atador ara mateixa i, per sorpresa, és Terrades. És Terrades. No, ara mateixa crec que ja no. Ara, en esta canasta de Vera, crec sí, que no. Bueno, eren 7 punts que portava Vera encara, ara seran 9, Terrades portava 8. Ara torna a ser Vera. Ara n'hi ha un duel entre els dos. Que fase ha fet Terrades. Sí, sí. La veritat és que gran jugador. S'ha desmarcat de la resta en esta Final Four a Lluc Major i la veritat és que el nostre reconeixement per a este jugador. Sí, el d'Aldaya, no? Un altre jugador que també té molta projecció. Lo que comentem és que tal vegada hi hauria que fixar-nos en la plantilla i mantindre la corona vertebral. Sí, exacte. Exacte. Una altra recuperació. S'ha ficat per darrere, ha tocat un balonet, ha pogut eixir ràpid. Ara estem jugant molt bé, estem jugant molt fluid. Era un tall, el mateix que estàvem comentant mira, abans. Mira, altra vegada, recuperació, rebot. I falta? Sí. Sí, sí, sí. Ha sigut una bona passada de Vera a Unai, ara ha sigut la mala sort que l'ha fallat. En aquestes accions ràpides i tens que agafar-la, tens que alçar el baló, tens que tindre l'acert. Bueno, pots fallar-la, pots clavar-la, però han estat intel·ligents, han pogut tornar-la a agafar, que ha sigut el propi Vera, si no recordo mal. I mira, ja ha tret, no sé si seran dos tirs o els fons, no ho sé. És una llàstima, no? Perquè l'any passat vam estar a punt de... Ho vam tenir molt més proper, no? A punt d'ascendir. I jo, des del meu punt de vista, enguany em mantés la columna vertebral, però crec que, des del meu punt de vista, que tenim millor equip sí, enguany que l'any passat. Sí, suposo, sí, tenim molt millor plantilla. La llàstima és que no hem competit contra equips del nivell del Proinveni, no? Aquesta és la llàstima. Perquè tal vegada en Huelva haguérem gaudit més perquè el partit d'ahir, tant com el d'ahir com el d'Alcomendas, no van disfrutar del Proinveni, no van voler jugar al Proinveni com normalment juga. Estaves patint per l'altre equip. Clar, no estaves disputant un partit equilibrat, un partit en el que veus que pots guanyar, pots perdre en qualsevol moment. No, tenies un partit ja en el peix venut i, bueno... En Huelva, tal vegada, haurem competit un poc més, tipus Llíria. No? Sí, exacte. Encara que el viatge és més pesat, a Huelva. Sí, és així. Però el partit de Llíria, tal vegada, sí que va ser un autèntic partit de play-off. No? Un partit molt bonic, un partit en el que, a banda, que jugàvem molt els dos equips. Molt bona, està. Sí, un play-off anticipat. Sí, sí. I, en canvi, els partits d'ahir i després d'ahir van ser diferents. És un partit, és una final, ixa, que és entre els dos millors del grup EA i EB. Clar, te ho jugues tot a un partit. Pot eixir-te cara, pot eixir-te creu, va eixir creu a nosaltres,
però bueno, és una final que també és bonica jugar ixe partidet. Sí. El rebot per a l'equip visitant en esta ocasió, en este dia, avui juguen com a visitant del Marín Peixe Galego. Nosaltres per primera vegada juguem com a locals. Tira de Dosti, encerta. Uf. Caiguda, però recupera el Proinveni. I ara Hobby llança i no encerta. Rebot per a Hobby de nou. Triangulant l'equip d'Alejandro Mesa i ara apareix que tampoc encerta, però recupera. Hi ha hagut... Crec que serà falta de vena. Falta. Sí, d'Alejandro Vera. Sí, per gran atac. El rebot i l'ha clavat massa cos. Perquè també ell és molt gran. Necessita espai. Tenim a Vera ara mateixa en 11 punts. Ara se n'anà ja un poquet desmarcat de Terrades, que porta encara 8. Exacte. Después Soler és el tercer en discòrdia, no? 7 puntets porta. Està bé. Bueno, no està mal, eh? No està mal. Amb aquell triple inverosímil, no?, que ha clavat en la primera part. Estava... Ara ha sigut tècnica, si no he vist mal. Sí. Sí, ha sigut tècnica. Pot ser que siga de la protesta que estava fent de pensar ja aquest jugador que li havien fet falta. Per a mi estava ben tancat, se n'han anat dos contra ell baix de l'aro, crec que estaven en els braços d'alt. També és de veure que, home, si estàs tu en els braços d'alt, estàs sent dur, no deus, no pots que traga aquest valor. Exacte. L'ha tret i l'ha clavat. Entonces, ara per això una tècnica, se n'ha anat a la banqueta, crec que he vist, i no m'ha aprofitat el tir lliure. Ara traurem de fons i atacar, posicional. Ara, pues, de valor per a Gandia, trau... Rodilla. I estem a 5. S'han retallat diferències l'equip galec. Anem a veure si podem ampliar un poc. Uf. I ara, i s'ha perdut de valor, també un poc inexplicable. Sí, no estan... I que no ha notat... Ha fallat. Però... Ahí tenim, que no han corregut baix, en este cas. Ha tornat a fallar el rebot, però Unai encara no estava. L'ha agafat ahí després, però... Mm. Bueno, pues ese tipus de jugades, equips com el Palmer o el Alcobendas no fallen. No, això te penalitzen. Ese jugades no... No, això no fallen. Esa errada el condena. Es falta. Bueno, i de moment desapareguts els americans de... Sí. Sí. De Marín i també el seu jugador més valiós, el holandès. Mm. Donar-se compte que aquest equip va perdre el primer partit de 40 ante Palmer. Sí. És a dir... Que ha pitjor que nosaltres. Sí, per supost. Una massacre va ser aquest partit. La diferència amb Alcobendas no va ser tanta, de fet li va plantar un poquet més de cara. Sí, la veritat és a l'equip madrileny i, bueno, ara mateix... Estan fent el seu partit sense més, no? Mm. No estem veient tampoc un equip de gran qualitat. I ahí està l'equip de Gandia dominant. I dins? No val. No val. No he vist el que ha assenyalat l'àrbit, però pot ser que sigui ara els 24 segons. No sé. Bueno, pas sessió de valor per a el Marín Peixe Galego. Anem a veure 41-36 al Luminós. Ara mateix a 4 minuts per a que acabi este tercer quart. Recordem que és l'últim partit del Proinveni en esta Final Four. Molt bé, ahí la recuperació del valor. I ara sí, a per l'atac d'este equip d'Alejandro Mesa. A poc a poc ja van omplint-se les cadires. Ara de 3 dins. Ei, Joan. Oh, si li dóna confiança. Molt bé. 44-36. Ja va marcant diferències el Proinveni.
Estava dient que a poc a poc ja van omplint-se les cadires perquè sí. A les 7 començarà el partit. La final. La final, millor dit, d'estos dos equips. Que pode, un dels dos pot ascendir aquesta vesprada, no, ascendir directament aquesta vesprada, el guanyador d'aquesta final, i podria ser el Palmer o el Alcobendas. Sí. Ja veiem que és un 2-1, un tir ahí rocambolesc de Van Dijk. Jo crec que a l'equip local li pot, poder, li pot la pressió li pot passar factura. A veure... Com a vosaltres l'he pensat, exacte. Que va ser també l'últim partit, sí, era la final, que era contra Baskonia. El diumenge del passat any, aquell diumenge fatídic. No, contra Baskonia va contra ser Baskonia, el dissabte. Contra Baskonia, no, contra Pozuelo va ser la segona oportunitat. La segona oportunitat, exacte. Baskonia va errar, ens va condenar a anar a la segon final. Vas tenir dos finals seguides. I a nosaltres ens ha passat factura dos vegades, perquè en els últims anys hem sigut dos vegades sede en Gandia i les dues voltes no han pogut ascendir. La Requena ha sigut molt vertical, en Palamella. Hi ha que guanyar este partit, a més, en una gran diferència, per si de cas, per al que puga passar, i per anar-nos en tercers i en el cap ben alt d'esta illa de Mallorca. Ja corren. Ja sí, triangulant de l'equip, molt bé. Este és l'equip que sí, estem acostumats a veure en el pavelló municipal. Aquest passe de Joan és perfecte, vull dir, perquè al final no necessites més. Si el cap va ràpid, al final les mans van ràpid, tu tens que estar atent a tot. No fa falta bots, sí. Soltem ràpid. En l'atac anterior estava mirant que era molt, molt estàtic, hi havia moments que no estaven corregues i pues, soltant el valor quan tocava. Ara ha sigut. Però és que estan gaudint de plaer, estan soltant-se, estan tranquils. Veguem ara un nivell, una qualitat. És un altre equip. Ara estem més o menys disfrutant. O sigui, ampliant la distància. Mira, 11. M'han sentit, els tirs lliures m'han sentit i han dit, ui... Edu, ens està matxacant. Anem a canviar el xip. I ara... De 3, però... Domínguez, que falla. Falla. Terrades, Requena l'estava demanant. Mira. I ara sí, de 3, no ai. Entra. Rebot per a l'equip local. I ahí està. Mira, la defensa. Increïble. Terrades, novament. Sí. Que nivell, que qualitat. Ai. En profunditat, però... Però ahí el passe, a lo millor, no era el que tocava a Borja. Pareix que s'ha fet mal un jugador de l'equip, no veiem el número. Ara mateix, de l'equip rival, l'equip visitant en este cas. El número 4. De Benito, Jacobo de Benito. S'han portat un colp. I ahí està intentant recuperar-se. No, hem parat el partit. Estos involuntaris, que clar, en este cas, com estàvem parlant també de Vera, Borja és encara més gran. Pot inclús girar-se i fer-te mal, sí, sense clar. Voler, òbviament. Sense voler, te cau damunt i et fa... A vegades si són escoles que es fan més mal. Perquè no sí. S'esperes i no estàs en tensió en aquest moment. Sí, és complicat. Ara mateix només 1 minut 52 segons per a que acabi el tercer quart. Són les 6 de la vesprada, 11 minuts així a Telesafor en directe. Estem així i estem allí. Desplaçats al pavelló municipal de Llucmajor, on s'està disputant aquesta Final Four, una de les dues seus de l'ascens a la Lliga Le Plata. Recordem que la segona seu és la de Huelva. Si entrevista Marc a Alejandro Mesa al final del partit, podríem dir-li que li punxarà un poquet a veure si li trau alguna cosa del seu futur. Jo crec que sí, és a dir... Crec, però vamos, que pense que Marc ja s'ha notat aquesta pregunta des del primer dia que va arribar a Palma. A Mallorca, millor dit, és a dir, ho té claríssim, pense, eh? No sé, igual no li fa la pregunta, però... Jo imagino que la resposta... Marc! No sé si avui és el dia per a preguntar sobre el futur de l'Unix en general i d'Alejandro Mesa en particular. En propers dies ja vos puc assegurar que el tindrem al plató de Finesport i ahir jo crec que podrem aclarir alguna cosa. No, no faig, no. Vale, doncs on s'ha de deixar clar. Avui no és dia. Avui no és dia. No, no, per res. No,
No per res, sinó perquè com saps ja he pactat amb ell i amb Van Herrera, que vindran a fer més quarts aquesta mateixa setmana, segurament dimecres, pues ahí ja tranquil·lament, al plató, podrem parlar del present i del futur de Mesa i de Manu Herrera. Pues estarem atents, Marc, el dimecres a esa entrevista per a saber més sobre el futur d'Alejandro Mesa. Imagine que també la seva resposta avui tampoc clar, serà una resposta concluent, és a dir, ell imagina que diria que no sap. No, al final ell, clar, és que no ho saps. Clar, tampoc es voldrà mullar ni voldrà dir res. No pots dir les coses clares en aquest moment. Clar, ara mateix no és un dia per a aquest tipus de pregunta, i és cert. Anem els últims segons. I no res, serrem des del tir lliure de Borja. Anirem a l'últim període, 7 d'alt. Més 7 per a Gandia. Este quart l'ha guanyat Peixe Galego de més 1. Si no ho he vist mal, si no he fet els càlculs mals. Ara mateix el moment de fer un poquet la valoració del que hem vist de partit, Edu i Nacho. Sí, al final este quart ha sigut un poquet més com anem a jugar. Ningú dels dos ha agafat riscos innecessaris. Han jugat cada un més o menys com podia, com ha pogut, sí. Nosaltres, en veritat, sí que quan hem agafat avantatges de saber manejar el valor ràpid, de no fer atacs en estàtic, han tret moltes avantatges, sempre. Aquests últims atacs sí que és de veres. Crec que hem fet dos accions de Borja en el tir lliure. I clar, no és mal tirador, però si te deixen tant tirar és perquè també està estudiat i està vist que potser aquest percentatge no és tan elevat. Aquests dos són dos accions que poden clavar-les, òbviament, però s'han fallat en aquest cas. I ells han sigut també accions molt de punt d'honor, de ganes, de garra. Han sigut accions baix de l'anella, moltes d'elles, i poc més. Ha sigut, veus el que estàvem parlant, ara un més 1, o sigui, molta igualtat en aquest quart, i a veure l'últim quart de la temporada. Últim quart de la temporada, ahí es nada, és el que estem a punt de presenciar així en directe a Telesafor, en esta retransmissió, en este especial del play-off d'Ascens a Lliga Le Plata. Ascens que ahir vam declinar totalment amb la derrota contra l'anfitrió d'esta lligueta, el Palmer, i que avui pareix ser que Gandia té encarrilada per a guanyar la seva primera victòria en la lligueta, que el deixaria tercer, i bueno, ja veurem el que passa, no sé, de moment serem tercers, i bueno, qui sap? Vicent, sabes cositas. No. Sabem que pot passar qualsevol cosa i ja sabem com funcionen les competicions, la federació, com maneja els equips, el pressupost, sobretot, clar, els diners. I, bueno, de moment el que sabem és que estem gaudint d'aquest partit del Proinveni. Que ganes teníem de veure-lo funcionar així de bé, de veure-lo dominar el marcador i també en la pista dominar el partit amb una comoditat. Tal vegada ha eixit en el primer quart un poquet, ahí està. Estava veient que Requena estava demanant-la en valor interior. També ell, si es veu superior, pot fer aquestes accions tranquil·lament i jugar-la bé, perquè té bon joc de peus. Però bé, Joan ha clavat un tir de mitja distància. I altre tri, menuda triple acaben de clavar. Crec que ha sigut en Domínguez, si no ho he vist mal. Que serà el màxim anotador. I s'apropa per a 6. Està clar, van a retallar el màxim possible. Sí, van a intentar-ho. I nosaltres hem d'intentar que no siga així. Sí, no. Pareix que no va ser així, eh? Ara, s'ha mort una altra volta el valor interior. I ara sí que ha sigut cert. Tirat en l'esquerra, té bon toc i l'hem encertat. Domínguez crec que du 13 punts. Serà el màxim anotador? Sí, i per darrere d'ell està l'holandès Van Vic. Quina jugada ara mateix acaba de fer, eh? I se'n passa. Hem comprovat com tant Alcobendas com el Palmer han superat els 90 punts
Sí. En els dos partits contra Gandia, és a dir... És molta pólvora. Sí. Molta pólvora, molta cert. És... I ahí... Uf, però hi falta tancar el rebot. Perquè tu pots fallar i centrar, perquè tu el primer que vas a tapar és el que va entrant. Però que va per línia de fons, no pots despistar-te tant. Possessió de valor per al Marín. Peixe Galego, 53-47. Ara mateix 8 per al final, 8 i 12. El Niño Mopa, que fa de les seues. Sí, en Gandia li tenim molt d'amor. Molt d'amor al Niño Mopa. Que pareix una tonteria, però a poc a poc va creixent, eh? Sí. Ahí està el tir lliure per al número 10, que en la clava per Álvaro Filgueira. Plató. Em sento perfectament, imagina. Sí. Bueno, pues estic, com he pogut desplaçar-me un poquet, me n'he vingut així, junt a la zona de la penya del Bigotet, i tinc així per així prop algú que vos vol dir alguna cosa. Un segon, ara es posa. Vinga, sorprèn-nos. A veure, molt bona vesprada. Que pocs se'n recordeu de nosaltres, he comentat que no estem ahí, eh? És camarena, veritat, tenim a... A ver, señor Vicenç, parece mentira que no reconegamos que la toca bien. Hombre, yo la tinc més que reconeguda. Estem de categoria, però no millor que tu, eh? No, pues vosaltres ens espera avui guanyar el partit, nit de juerga en Palma, està tot rodat. Està tot rodat. Està tot controlat. Està molt bé, mal temps, però no hem guanyat, però no passa res. Està tot rodat. Clar que sí, ja que gaudi. Una forta abraçada. Una forta abraçada a tot l'equip, a tota la penya del Bigote. Ens veiem en el pròxim programa de Barra Lliure, clavarem canya. Així no m'agrada. Adrián Camarena. Una abraçada. Gràcies, Nico. Un dels fidels animadors, sempre ell, en el bombo, animant a tot el món en la grada de Penya de Bigotet. Clar que sí, carismàtic. 53-49, s'apropen, Nacho, Edu. Sí, hi ha que estar molt pendents de... Puc demanar el test mort, ara. Sí. Queden 7 minuts i mig encara. És molt de partit. Molt de temps. Són sols 4 punts. Tal vegada no s'havien confiat un poquet, sí, ja estava tot fet. I s'han guanyat un poc de terreny. Sí. I és un món el que falta. Clar, començar un últim període més set, quedant 10 minuts, és el bàsquet. Si ja diguem que el millor set en 2 minuts, un minut i mig, és relativament poc, és molt poc. No ho podem. Si no, fixeu-se l'altre dia el Real Madrid en... Sí. La matxada va fer, eh? Contra el Partizan. Vaya tela, va remontar... 18 punts. 18, no? 18. Va ser 18. Més apart... Antes també ho van fer en Llíria, contra Llíria, és a dir. Van no remontar van i es van posar más uno ahí davant. És a dir, bueno. Més a part el 2-0 de la sèrie. Ahí teníem l'esperança de aconseguir-ho també, però bueno. I anar-te a Partizan. Exacte. Bueno. Estem parlant de... altres nivells. Continua el partit després del temps mort, les 6 de la vesprada i 21 minuts en directe a Telesafor. Contant-nos esta retransmissió de la Lliga d'Ascensa Le Plata, que per cert, avui, a este pavelló, en unes horetes, sabrem un dels dos equips rodilla de tir, triple, no ha pogut. Falla, llàstima, sí. Ho tenia molt bé, eh? Estava ben tirat, perquè ha vingut sí, del costat fort. I molt ben posicionat per a... Sí, exacte. Té bona maneta, a més, Marc. Sí. Tal vegada li costa a voltes mirar a Cistella. Bueno, és qüestió d'entrenar, entrenar i entrenar. Ir, recupera Gandia. Pot ser falta. A Borja, però no ha pitat. No l'ha pitat. De fet, s'ha quedat aquest Requena pensant que anava a pitar-la. I li la fan a ell. Vale. Borja l'estava recriminant a l'àrbitre, això. Sis minuts, 47 segons per al final del partit. Ja està, mira, la grada està del ja està plena, està plena. Les cairetes ja estan començant a escalfar per animar en esta gran final. Estàvem a més comentant que la massa social d'aquest equip, del Palmer, Bàsquet Mallorca, no és massa gran.
però darrere tenen gent que aposta econòmicament per aquest equip, per pujar-lo a la plata i tindre un gran projecte. Sí, sí. Ja podrien haver ficat alguna grada supletòria en contra de, sí, de cairetes, bueno, de plàstic. Jo quan vas veure les fotos d'este pavelló, vas pensar d'això. Suposa que ficaran en els fons grades supletòries, sí, per recaire. Clar, una qüestió com esta, una fase d'ascens. Sí. Tal vegada és perquè contra l'anfitrió no es va plenar el pavelló. És a dir, tal vegada ja van pensar l'organització local que no anava a plenar-se i era gastar diners d'una forma que no valia la pena, no? I aleshores posar caires era el més econòmic. Més barat. Però què més, no? Si la federació no té un impost, no hi ha problema, no? Sí, la nosaltres l'any passat sí que vam fer aquest tipus. En els dos fons. Exacte. Que això és com tenien la grada en el deport. Sí. Que es plenava. I donava gust. Quins temps, això de l'Eport, eh? Van ser 3 anys, però 3 anys boniques. Sí, van ser molt bonics i, a més, per desgràcia no vam descendre a la categoria esportivament. Exacte. La qual cosa honra molt a l'equip. Sí. Encara que aquell equip no té res a veure en este de cap manera, aquell equip va desaparèixer i ara ha nascut este Units pel Bàsquet Gandia, en l'actualitat Proinvene, Units pel Bàsquet Gandia. No sé què està passant ara, estarà l'àrbit parlant en la taula. No se poden retrasar molt perquè tenen que escalfar els equips és que juguen. En el segon torn, al final tenen molt poquet marge de calfar. És menys de mitja hora, quasi sempre. Sí, no molt menys. Avui serà menys. Sí. Bueno, en tot cas també se pot retrasar el partit. Bueno, no ho sé. Al final... Federació, fica els horaris. Sí, sí, no. Està recuperant molt l'equip visitant. I enguany hem tingut relativament sort en quant a horaris. Sí. Perquè jo recordo en la fase d'ascens d'Algeciras... Uns horaris a les 10 del matí, a les 11, 11 i mitja... El pot tocar ixa fase. Per exemple, el Tarragona, que estàvem parlant abans, clar, els ha tocat en la fase de jugar per la matí, perquè són aquesta mateixa. És així, en Llucmajor. Sí, i Llíria crec que també ha jugat de matí. Sí, Llíria també ha jugat de matí. Però clar, era que, si no recordo mal, és a la 1 i a les 11, pot ser? A les 11 i a la 1, exacte. Com l'any passat, a ser a Gandia, en la fase d'ascens. Clar, el pot tocar ixa fase i... I ja no... Sí. Nosaltres l'any passat vam tenir la sort de que també ens tocarà en horari de vesprada, però més tard, a les 7 de la vesprada, sempre en els partits. Que, per cert, ara que estava parlant del Tarragona, crec que no ho hem dit, ha pujat el Tarragona, vale, a la plata, i té un altre exjugador de Gandia, que és Adrià Duc, que va estar en l'última plantilla de la plata, així en Gandia. Sí, en Víctor Rubio, no? En Víctor Rubio, sí. I ha tornat a pujar, perquè ja ha estat uns quants anys també en plata. En Tarragona també ha estat en plata ell. I mira, ha estat siguent un dels jugadors més destacats. Es van expandint-se els jugadors... Sí, tenim per tots els costats. En grans equips, no en qualsevol equip. No estan en tots els meus respectes en el Ontinyent. És a dir, estan en equips forts i potents de lligues. Ara un ascendit. Súper. A més d'un recuperaríem, per a la causa. Llança el primer tir lliure i entra, s'apropen, 53-50, i si clava, a 2 estaria l'equip galec. No el clava i és possessió per a Gandia. I 6 minuts per acabar. 6 minuts encara, és un món, pot passar qualsevol cosa. És un partit nou ara mateix, perquè no han rematat, no han pogut agafar... No han sabut tancar el partit, I molt mal, sí, ara la defensa està fallant prou, Han fet una variant ara tècnica defensiva, no ens esperaven en aquesta zona. Ha acabat el baló un poquet massa baix per a Borja. De 3, i ara empat el partit. 53-53, ara sí que resetegem. Anem a començar, canvi d'actitud i a per el partit. Un partit d'infantils. I acaben de perdre altra vegada la pilota. I se passen per davant. Ara ja està, davant ells. El que no volíem. Realment, aquests pèrdues de baló... No són comprensibles ara mateixa. Estan jugant molt atabalats.
Estan fent una pèrdua... És que no... Una darrere l'altra ha sigut, en este cas, tres seguides clavant estos balons, així. Una ha sigut en el poste baix i ara els dos estes, la d'abans i esta, han sigut en el poste alt, però perquè estan tancant-se molt. I potser baixem el baló un poc massa, no arribem a pensar en el nostre camp no va tan ràpid, que el quart anterior estàvem fent molt bé, sí, el passar el baló ràpid, sí, que és el que volem, que sigui ràpid. Tenia molta velocitat, sí, sí, sí. I esta i ara estem vegada... pensant en excés, pot sí. ser. A lo millor necessitem un temps mort. Si no... Tal vegada... sí. Pobre com acaba la jugada. No entra. Valor I ara, per a, depèn de lo que passe, pot ser el test mort. Pues clavar-se en els tests. Bueno. S'han volgut anticipar, no han pogut... quan tu vas a furtar un baló, sempre he dit, és que tindre la certesa de que vas a furtar-lo, perquè si no, si el teu equip no està mentalment clavat, l'ajuda no arriba. No arriba. Aleshores, desestructures tot, tota sí. la defensa. Tira de 3, dins... bueno, com ha canviat el partit? I el temps mort. I temps mort, com ha canviat el partit? 4 minuts 29 segons per al final, 53-58. Uf. De 5, més 5 per a el Marín Peixe Galego. L'anterior temps mort, que ha sigut quan quedaven 7 minuts i mig, i anàvem 4 dalt. Ja havien remuntat uns puntets. I ara han sigut 3 minuts i ara estan 5 dalt. És que les pèrdues de baló han sigut molt, molt consistents, en molt poc de temps, no han enllaçat jugades... No té res que veure aquest equip en el del tercer quart, però en res que veure. Molt, molt... No sé, s'han desenxufat un moment. Sí, ara han desconnectat. Ara que entren una altra vegada, Alejandro sí. que... Hi ha temps. Sí, clar, són 4 hi ha opcions i se pot aconseguir. Queda 4 minuts, és un món. Nosaltres, és un atac. Sí, però no és una diferència insalvable. I més en bàsquet. No, per a res. En bàsquet això són dos atacs i ja està, dos defenses bones. Encara firmarem la pròrroga. No, perquè si no poden jugar a tres partits. La federació diu empat. Hi ha que certificar la victòria quan abans. I almenys acabar en una victòria esta fase. A veure si s'aconsegueix ante el Marín Peixe Galego. Més 5 per a l'equip visitant. Anem a veure. Possessió per a Gandia. Anima l'afició. Ara mateix la cinquantena d'aficionats de Gandia que ens han desplaçat fins a la illa de Mallorca per a presenciar este partit. I han llevat la zona a ells. Estan molt atascats. I entra, per sí, fi, per fi. Bona opció de Joan, ha sigut un bot, perquè saben que és un bon tirador, bot, tira cap a dins, i ha doblat el baló al cantó, que sempre té que haver algú. Pum, ara clavem, tenim a cert. Guai, a defendre. A defendre, i ha estat a punt de perdre-la. I possessió per a Gandia, molt bé, ara. Sí, ara volen córrer. Volen córrer. I falta, no? Uf, no. Llàstima. Ja estic, perquè era l'empat. 3 minuts, estem patint. Ara mateix recupera Gandia, anem a veure el que passa. 3 contra 1, n'hi ha que clavar-la. Bueno, hem tret falta. Falta. 3 minuts, 27 segons. Pot passar de tot ara mateix. Això és el que ens agrada així a nosaltres, aquesta tensió, aquest partit. Això s'agradaria que haguera passat aquests dos dies. Que siguérem més igualats. Més igualats. De tu a tu. Al final. No anar per darrere, patint. Encara que també estem patint ara mateix. Sí, la veritat és que sí. Però és un altre patiment diferent. És un altre patiment diferent, però bueno. Este patiment està xulo. Anem a veure si encerta el Gandia. Ara sí, entra. A uno. A uno. I ara esperem empatar el partit. Anem a veure. Entra. Molt bé, Alejandro Vera. Ara sí, igualat. 58-58. Al marcador de este poliesportiu o pabelló municipal de Lluc Major, en Mallorca. A punt de furtar-li la... Ha sigut un minut. Un minut i ja està. Empat una altra vegada. I ara recupera Gandia. Molt bé, eh? Terrades. Ara sí, estem ahí. Estem en el partit. Ara per ficar-se davant una altra vegada. I falta. Falta ara mateix sobre Jovi? Sí. I seran dos tirs lliures.
Anem a veure si ens podem posar per davant i encarrilar la victòria. Que no estaria mal per a confiar-se i ja... No entra. El primer no entra. Anem a veure si no li... Ell mateix s'enfada, eh? Es cabreja, golpeja el baló. Sí, vale, esta, sí, ara sí, anem per davant. I crec que ha sigut falta sobre Terrades. Sí. I seran dos tirs més. Ja nova oportunitat per a... Bueno, pues intentar ampliar aquesta avantatge. Ni un segon i tens possibilitats de dos puntes més. Està bé? Com si fos un cas i un triple. Exacte. Estem en bonus ja, no? Sí, sí, en l'anterior ja estava. Ara mateix estem a 3 minuts per a que acabe este últim quart i el partit, últim partit de la temporada per a este equip que ha fet una magistral temporada. Posant la guinda, esperem que posant la guinda amb una victòria, que seria fantàstic. Si claves dos tirs lliures, torna a empatar amb Vera. 3-2 en 13 punts. Anem a veure si ho aconseguís. Pique personal que tenen. La primera no entra. Ha anat molt recta, esta. Sí. 59-58. Anem a veure si ho aconseguís. I sí, està sí, 60-58. El baló, possessió de baló per a l'equip visitant, per al Marín. Ataca ara mateix i ara sí que n'hi ha tindre molt bona defensa estar ahí ben posicionats per a intentar ara de 3 i entra. Estava molt, molt soles. Entra de 3, 61-60, més súper a el Marín. Anem a veure si s'aconseguís 2 minuts 40 segons. Màxima tensió a este pavelló i així davant la televisió. Anem a veure el que passa de 3. Sí, que entra, per fi. I la torna. Entra i la torna. 63-61, més 2 per a Proinvent. I està igualadíssim el partit. Pot passar qualsevol cosa. I a comparació d'estos dies, marcador prou curt, prou baix. Sí, prou baixet, sí. Molt poca anotació. Uf, ahí sí que ningú falta. Algú falta, no? De Soler, crec. Sí, la veritat és que molt baixet la puntuació, molt poc de cistelles. Molt disputat el partit. O s'empata el partit o no. O falla algun, esperem que falli. Està tirant Bandic. Queden 2 minuts i 11 segons per a finalitzar. Que té un 71%. La primera entra. Este jugador ha jugat en l'Eport, si no m'equivoque, ha estat en Oviedo, en Ourense, en equips importants, en Melilla també crec que ha estat. I la segon també entra. Empat en el partit. Màxima tensió ara mateix al pavelló i també a les seues cases que estan veient d'este últim partit. Anem a veure si Gandia és capaç d'augmentar i, bueno, posar-se per davant. Ara ho intenta, entra. Javi Soler. 65-63. Més 2 per a Gandia. 1-46. Bueno, això serà ja qui millor estratègica tinga, no? Sí, l'acert este final, quan estàs un poc més nerviós, està més... No entra. Què ha passat? I ara Terrades s'ha donat compte que, encara que no ha sigut falta o crec que no l'han pitat, Terrades s'ha donat compte que potser li hagi fet mal sense voler. I ha parat el xoc ell mateix, crec. Més 2 per a Gandia, 1 minut 29 segons. Que ajustaet. Quin patiment, de veritat. Menys mal que no juguem res. O quasi res. Uf, doncs Gandia està un poc fotut. Veig que Cosell va coix. Filgueira. És el que s'ha fet mal. El 10. El 10 és... Exacte. Filgueira. Sí, un dels seus jugadors més... I se'n va. Important. Filgueira, que se'n va a la banqueta. Trau Gandia. 1 minut 29. Anem a veure si és capaç d'intentar ampliar aquesta mínima avantatge de 2...
Ja estan escalfant els altres jugadors, com es veiem en la zona de banquetes. Ahí tira i no entra. Uf. Llàstima. Era Jovi, no? Havia... Sí, Jovi. Sí, Jovi. Un poquet massa pront. No està tenint encert en este partit, tampoc. I és un... No era un tir característic no. Seu. A lo millor podrien encara quedar, no ho sé segur, però uns 8-10 segons, que encara és molt. Sí. Pots esperar un poquet. Ho intentaran de 3, clar. I falla. No entra. Vale, nostre. Valo para Gandia, 50 segons. Si clavem. Un món. És increïble, eh? Si fa cistella ara és no definitiu, però exacte, mig partit, perquè sí. Et fiques la barrera de 4 punts. Sí, ahí tenim a Soler, que està demanant la... Dona Lila. Sí. Vale, que xuga, que decidisca. Ah, llàstima. Se li ha escapat, llàstima. Girar. Perquè estava mirant més la passada possible sí. Que el finalitzar ell. Bueno, ara n'hi ha que defensar. Es pot passar factura ara mateix, que en 31 segons... Són dues possessions. Elia Edu, la pròrroga... espero que no, però podria passar, eh? Podria passar ara mateix. Anem a veure, però, vamos, sol, eh? Sol. Empat. Però, empat. Mira, Mesa. Està enfadat, no espera menys. Enterrades, perquè no estava en l'ajuda. No estava per a res, no estava ni mirant-la. Bueno, lo bo és que tenim ara la possessió. Exacte. Són 21 segons. Exacte. I la bona notícia és que tenim valor per a guanyar el partit. Sí. Exacte. Ara n'hi ha que decidir si traguem de fons o traguem de camp d'atac. Clar. Si traguem de camp d'atac, són 14 segons que tindrem. Si és de fons, són els 21. Veurem el que fem. Jo me la jugaria els 14 segons. Les jugades de Mesa de camp ofensiu... A mi sempre m'han agradat i han sigut sempre prou efectives. El millor, jugar són els 14, està bé. I carregar el rebot, òbviament. El que és important és no concedir res, ni falta en atac, ni ninguna pèrdua precipitada. No donar-li opció, que en el pitjor dels casos, si és que s'acaba el partit i anar a la pròrroga. Exacte. I si no, pues, aconseguir encistellar i guanyar el partit. Ara, bueno, el que pot passar, no sé, és complicat, eh? És una pressió... Confiem en la pissarra de... Sí. D'Alejandro Mesa. Jo crec que serà fonamental. És l'última jugada de la temporada. Estem davant d'aquesta última jugada que ens pot donar la victòria. I, bueno, anem a veure què són capaços de fer els jugadors del Proinveni. I a veure on trauen. Es trauran de fons. Que anava a dir-ho que anàvem a estar en aquesta situació. Imaginem-nos este partit jugant un ascens. No vull pensar-ho. Estaríem molt més nerviosos. No vull pensar-ho directament. I... Sí, ara ja estic en la cama així amenaçant. Sí, estem tots nerviosos, la veritat. Bueno, anem a veure què és el que passa ara. Clar, dos contra defensa... un. Seran dos tirs per a Joan, bon tirador. Anem a intentar... L'Orroín, que es queden 12 segons sí, encara... Que s'asseguren que tindre un atac i inclús poder guanyar el partit en un triple. Clar, és que no ara, és fàcil tampoc, eh? És que en este cas sí que has de clavar-los els dos per assegurar-te, sí, no? Sí, algo. Si es claves els dos, ja t'assegures... Que ells es forcen sí, a un triple. Sí. A no ser que tu, en la següent jugada, també facis falta. Exacte. Jo, bueno, ara anirem i... Anem a veure. El que passa que 12 segons dona per a molt. El primer dins, 66-65. I està demanant el test mort, l'entrenador, l'ha vist. és lo normal, això, clar. Sí. Són moments molt, molt, molt delicats. I torna a tirar i entra, vale, molt bé. 67-65. Gran del capí. Temps mort, 12 segons ara... i tot un món, no? Sí. Forçaran el triple, per supost. O no, jo per exemple, jo crec que potser no el forçaria. Vull dir-te, estaran els dos equips en bonus. Uh-huh. En una de dos te val per a estar en partit. Si per alguna d'aquelles tu comets un error i li fas una falta, pot ser un 2-1. Clar. Pots guanyar el partit ahí. No el fa falta el triple. L'acert potser en aquests moments no és tant. Si vols sí o sí guanyar-lo, intentar fer la matxada en un triple, bueno, però si tens també una bona opció, ole, que està bé, és una bona opció. Però bueno, jo per la part de Gandia tens dues opcions. O defendre-la i anar a tope, o fer una falta en els primers segons, per a que el queden segons suficients a tu per arribar a l'altra canasta i fer una canasta. Mm-hmm.
Tens aquestes dues opcions. A la primera, si tu estàs a tope en braços, en actitud, en, per afrontar-lo, de lujo. Jo, si crec, que farà, jo crec que faran falta. Ho veurem. Si tinguera que apostar, crec que faran falta. De defendre-la, a lo millor te la jugues a defendre. Jo crec que van a forçar el triple. Cada uno a la seua. Cada uno a la seua porra. No sé, no, no, ya sí, sí. Es como a la desesperada y bueno, si sí, sí, bueno, no, encert y puede ser la bocina y mai millor dit y emportarse el partit directament, és a dir, és bueno, més efectiu tal vegada. Bueno, i no ho han dit, que quina personalitat, no, del capità, no, de Joan Hernández, uh-huh. En aquests dos tirs lliures, amb molta tranquil·litat. Sí, i capacitat de tranquil·litzar-se i tirar bé, sempre ha tingut. Això. I comencen la recta final d'aquests 12 segons i ara sí, anem a esbrinar. Estan defendent la primer. Vale. Sí, si van a forçar el... L'han no, defès. Pareix que no. Molt bé un dia i pareix que s'emporta la victòria. I falta. Falta. Sí, ara és això. 4 segons, un poc menys de 4 segons, falta. Soler, si clava els dos, òbviament, ja està. Ja està, clar, estem dins. Si clava un, encara tens la cosa de que poden forçar un triple ahí molt a l'adreç. Vale. Ja tenim l'opció de pròrroga, així, per lo menys. Vale. Ja tenim l'opció de pròrroga, així, per lo menys. Vale. Ja tenim l'opció de pròrroga, així, per lo menys. 68-65. Bueno, al final... Victòria per a Gandia, 69-65, davant d'este equip, davant d'este Marín, Peixe Galego, acaba el partit, no aconseguís anotar, 69-65, primera victòria del Gandia Bàsquet, del Proinveni Units pel Bàsquet Gandia, se mereixien esta victòria. Sí. Enhorabona a tot l'equip d'Alejandro Mesa, perquè han fet una gran fase final ante equips molt durs, molt forts. Molt potents. I ara Marc Oliva ens portarà en directe a Alejandro Mesa declaracions en directe de primera mà de l'entrenador del Proinveni, ja escalfen els pròxims protagonistes. No anem a oferir-los el següent partit, no s'emocionen, nosaltres no, estarem en este resultat, en esta victòria. Ja estem contents. I crec que ja tenim per ahir a Marc Oliva. Crec que tenim a Marc Oliva ja preparat amb Alejandro Mesa i també a l'afició. A l'afició del... No, sentíem a Marc de fons, pensava que estava allà. A l'afició de Gandia Bàsquet aplaudint a l'equip que ha aconseguit... Ara, clar, les càmeres són les càmeres oficials de la federació, no enfoquen al centre de la... Però... bueno, pues intuïm, no?, que està ahí Gandia Bàsquet celebrant amb l'afició este triomf, primer de la lligueta. Ens quedem tercers, sí, millor que quedar-nos últims en tres derrotes, pues una victòria no està mal. Bueno, és bones sensacions. Oh, i també és això, és una victòria contra un gran equip. Un gran equip. Final. Un gran equip tens, que... te'n vas en una alegria. Sí, te'n vas en una alegria. I almenys, bueno, pues estar ahí... Has fet una digna participació. Sí, així estem mirant les últimes accions de quan s'han clavat en partit el Peixe Galego. Ha sigut a falta de 4 minuts i mig llarg. Ixe impàs entre 7 minuts i els 4 ha sigut on hem tingut pitjor joc nosaltres. No hem sabut atacar bé perquè ells han clavat el que estàvem dient, han clavat una zona i no han sabut atacar-la bé. Sí. I han clavat moltes mans, s'han tancat molt ràpid, no han tingut nosaltres la visió i la rapidesa de soltar el valor quan toca i moviment de valor, clar. I clar, s'han ficat avant. Després han sigut un altre test mort, recapitules idees, refresques i tornes a jugar bé. Què ha passat en aquest moment? Que ells han llevat la zona. Entonces, clar, tu a lo millor havies preparat, havies demanat el test mort per a preparar una zona o per a jugar-la, vull dir, i ells te la lleven. I tu estaves més còmode contra una individual. Ens ha anat millor. Al final han pogut tornar a clavar balons interiors, a manejar bé el baló i ens ha vingut bé, això, per a nosaltres. Al final hem guanyat de 4, una victòria. Bueno, i bé. Ens quedem que és una victòria. Exacte. Maxi, ha pogut ser més àmplia, però... Al final, màxim anotador del partit, Joan Hernández, eh? Ostres,
En quants punts? En 14 punts, igualat amb Javi Soler. I 6 assistències, de Joan. 6 assistències. Sí. Lo que sí que ha sigut el millor valorat ha sigut Terrades. Que jo crec que merescú, no? per el partit que ha fet. Sí, avui, perquè ha fet un doble-doble, ha fet 12 punts, 8 rebots. Al final ha estat un poquet en tot. Encara. Marc Oliva, avant. No, pareix que no. Pensaven que sí perquè estava ja presentant, però no està a punt ja de passar un espontàneo. Bueno, se va a mano, se entra la vergüenza. De fons. Ay, sí, ara sí. Marc Oliva i Manu Herrera, els dos. Estamos con Alejandro Mesa, Manu Herrera. Bueno, hemos terminado con victoria. Yo creo que era importante para los ánimos, para la situación, para volver con un buen sabor de boca. Me imagino que a pesar de todo estamos bien, ¿no? Sí, la verdad es que sí, hemos cerrado un muy buen sabor de boca. Los chavales se lo merecían, han hecho un trabajo excepcional. Sobre todo también los aficionados que han venido desde Gandía se lo merecían. Y nada, ahora... Estoy cansado de hacerlo, enhorabuena por la temporada que habéis hecho. Por las alegrías que nos habéis dado, por permitirnos ser felices. A lo mejor en cada uno, la situación de cada uno más complicada. Gracias por todo lo que habéis hecho durante todo el año. Sobre todo agradeceros a vosotros, porque siempre estáis de nuestro lado, siempre en una sonrisa, nos apoyáis en todo, venís siempre con nosotros y eso es de agradecer. No hay ningún equipo dentro de la Liga EVA que tenga el medio de comunicación que sois vosotros detrás y es de agradecer que Gandía tenga un medio así que sigamos todos creciendo y mejorando. Gracias, Mesa. Yo suscribo las palabras de Manu, ha hablado muy bien ahora, ¿eh? O sea que no puedo decir nada más. Muchas gracias. Bueno, ahora a disfrutar. Eso es. Gracias. Bueno, dos grandes, evidentemente. Manu Herrera, Alejandro Mesa, grandísimos, ¿cómo no? No pueden ser mejores. Y ahora no pare de rebre WhatsApps a la mateixa. Imagina que comentan también la situación. Bueno, básicamente, me ha sido... No, si va un viento que venga, así. Mira, anem a portar a un dels jugadors protagonistes, güey. ¿Cómo no? Javi Merencio. Javi Merencio, mira, a pesar de la situación, Javi, esto es una fiesta, ¿no? Y es lo importante. Sí, la verdad que por toda esta gente que se ha desplazado aquí, sobre todo con los de la peña y vosotros, esto es un gusto. ¿Cómo estás, Adrián? Bueno, ¿estás bien? Estén bien. Este nit estarem millor, mos emborrem de juerga a todos estos, ¿eh? Se m'han guanyat, han fet un partit gran, no ha sigut, no ha pogut ser, però bueno, hem passat un cap de setmana en tot l'equip a tope, així, ha sigut, la veritat és que molt bonic. Bueno, enhorabuena, Javi, por lo conseguido ya no por hoy, sino por toda la temporada. Gracias por ayudarnos a ser felices a todos. Gracias a vosotros. Grande, Javi. Grande, Camarena. Bueno, se ens creuen per així, compadre. La veritat, i és el que volia dir. Gràcies a ells hem tingut moments de moltíssima felicitat. Gràcies a ells, a tots ells, entrenadors, cos tècnic, jugadors, directiva, en general el primer Unit pel Bàsquet Gandia. Hem sigut feliços durant tota la temporada. I això també s'ha de pagar, s'ha de fer menció. Ha sigut una temporada molt exitosa, a pesar, evidentment, d'este final, de no haver aconseguit pujar, però lo important és tot el que ens han fet sentir durant tota la temporada. I ens han fet sentir feliços. I amb això em quedo jo. Nosaltres ens despedim amb una festa que n'hi hagi espectacular, no anem a negar-ho, i gaudint de tots els jugadors, del cos tècnic, de l'Unit pel Bàsquet i, com no, Gaudín de Mallorca. Moltes gràcies, Marc Oliva. Gràcies, de veritat, perquè gràcies a tu per fer-nos feliços cada dissabte al pavelló municipal, per estar ahí apoyant a l'equip. Supos que si en ixes somriure i en ixes ganes, que cada vegada ens has fet donar-nos més alegries. Gràcies, Marc. Que vaya molt bé i que tornes sa i salvo. Sano i salvo. I sancer. Adeu, company, gràcies per tota la cobertura que has fet, molt professional, de veritat que sí, enhorabona. Gràcies a tots vostès per estar ahí. Manu, Edu, gràcies per haver vingut al nostre programa, ha sigut un plaer tenir-vos convidats. Bueno, no ha pogut ser, però ens quedem en aquestes bones sensacions, en esta victòria d'avui, i bueno, pues el futur del Proinveni Units pel Bàsquet Gandia
el que ens depare... El segur... volem en estiu. Sí, ja volem en estiu, però el que siga, nosaltres sí. Estarem així, per supost. I també vull donar les gràcies a tot l'equip de Telesafor, que cada dissabte, junt a Marc Oliva, ha estat donant en directe este partit. Als nostres companys, els tècnics, els realitzadors, els càmeres, que han estat dia a dia en aquest pavelló municipal oferint-los en directe tots i cada un dels partits del Proimeni. Una missió especial als nostres companys que ho han fet de Déu. Enhorabona, gràcies. I a tots vostès per haver estat amb nosaltres durant tota la temporada, per a tots els aficionats, per als curiosos que posaven el bàsquet cada dissabte, per a la gent que es veu també a través de telesafor.com i en esta màxima qualitat d'imatge HD que tenim i que fa que la televisió de Gandia i Comarca siga la millor que tenim, per supost que sí. Gràcies a tots vostès i els ja vegem el proper any amb el Proinveni Units pel Bàsquet Gandia, que continuarà de moment, un any més en Liga EVA, veurem el que passa. De moment, s'acaba així el periple en esta temporada 2022-2023. A tots vostès, que passen una molt bona nit d'Eurovisió, per cert, no s'ho perguen, el Festival d'Eurovisió esta nit. Gràcies a tots vostès, bona nit, bona vesprada i fins a una altra. Adéu.